Mare de Déu. Això és la meva feina. És la meva feina i la meva passió. I la meva vida. Que bé sí que en sabem. Perquè això si haguessis de cobrar les hores és impossible. No pot ser. Jo fa 2 anys que hi treballo, però treballant. Aquesta setmana, senyor Trias, el dissabte i el divendres ha estat a l'aparador de Gratacost que teníem les puntes que ja van Gràcies a tots. Pues tiene, fíjate todo lo que tiene de poner. Sal por allí, no